Així de plena va quedar Santa Tecla, on va tenir lloc aquest 23 de setembre la missa solemne en honor a la Santa, patrona de Tarragona. És precisament una parròquia on hi ha diversos elements, com l'altar, que provenen d'aquesta província, amb la que manté un estret vincle. És l'última parròquia de Barcelona de la zona, diríem, del sud, o almenys la sortida de Barcelona principal cap al sud de Catalunya és la Diagonal. Mirant cap al sud, doncs, tenim la ciutat de Tarragona, llavors aquesta simbologia que aleshores, als anys 60, el bisbat de Barcelona, doncs en diàleg amb el bisbat de Tarragona, va contemplar que hi havia la possibilitat doncs, de dirigir aquesta parròquia en honor a la verge i màrtir Santa Tecla. Bé, llavors hi ha diversos elements que provenen de Tarragona. Aquesta és una, la primera pedra, coneguda Tau o Te de Santa Tecla, i una frase en llatí, hoc signo adest Tarraco, és a dir, Tarraco està present amb aquest signe. La primera imatge de la Santa va arribar de Tarragona i, tot i que ara a l'altar hi ha una nova imatge, l'original continua present al temple. La tradició conta que allà a la cova on es va retirar, quan ja volien també vexar-la i volien acabar amb ella, va implorar l'ajuda de Déu i damunt dels perseguidors, també damunt d'ella, quan ja era molt gran, doncs es va esmicolar a la cova, deixant tot el seu cos ensorrat, però el braç lliure. I tenim una relíquia d'aquest braç que també el capítol de la Catedral de Tarragona va tenir el detall d'oferir-lo a la nostra parròquia. L'arquitecte que va erigir el temple va ser Josep Soteres, arquitecte del Camp Nou, que no es va poder estar de tenyir algun racó del temple dels colors blaugrana. Aquest vitrall el va pagar el Futbol Club Barcelona. Aquí tenim, per exemple, els colors del Barça. Aquí representa una pilota. A més, el Futbol Club Barcelona també actua amb la parròquia participant amb el menjador social que hi ha als baixos. Es tracta d'un projecte que ha dissenyat el club juntament amb Rotary Internacional per intentar millorar la qualitat de vida de tots aquells que no tenen prou recursos per a menjar. Hemos atendido 800 personas y diariamente unas 65, de todas las edades, nacionalidades, etc. Cuando las personas llegan, el primer día las atendemos cristianamente y van a servicios sociales. Allí les hacen una credencial y a partir de ahí van asistiendo al comedor. A més del menjador social, la parròquia reparteix també aliments des de l'actuació de Càritas Diocesana. Una característica que té aquesta parròquia, que jo crec que els feligresos l'agraeixen molt, i no només feligresos, sinó la gent del barri, és que està tot el dia oberta. Des d'un quart de nou del matí fins a tres quarts de nou del vespre, la gent pot entrar en qualsevol moment a tenir una estona de recés, una estona d'oració. Són molts els feligresos, com el Julià, que s'aboquen per ajudar el rector amb el que calgui de la parròquia, com la que es fa càrrec de la catequesi o la Janina, organitzadora dels joves. La gran mayoría de jóvenes que lo integran son gente de fuera, entre sudamericanos y centroamericanos, que por motivos de estudio están residiendo aquí, por el barrio. S'han anat incorporant molts sud-americans al barri. Jo penso que és una parròquia una mica difícil d'encaixar tots els diferents col·lectius. Per exemple, els organistes. També tenim un bon grup d'organistes, un bon grup de cantaires. Sempre hi ha gent que està pregant, o bé al Sant Crist, o bé al Sagrari, o si no és aquí, a Santa Tecla. Sempre hi ha gent que està, i això és molt important per a una parròquia. No va faltar l'orgue a la missa solemne presidida pel bisbe auxiliar Sebastià Taltavull, que durant l'homilia va expressar la necessitat de models i referents de mirada transparent com Santa Tecla, capaços d'arribar a Déu. Matando su vida, ha expresado este amor hasta el extremo. No un amor de rebajas, no un amor que dura una temporada, no un amor de un momento. Estos tipos de amor es pensar más en uno mismo que en el otro. Ellos nos han enseñado, los santos, que l'amor és dar-te totalment a los demás. Tota la comunitat es va unir en aquesta celebració, que va coincidir amb el 43 aniversari de l'ordenació del bisbe, que va rebre un obsequi i es va mostrar molt content de celebrar-ho amb els feligresos de Santa Tecla.